Avui és un dia de celebració per a la democràcia valenciana i efectivament anem a aprovar una llei, si té els vots suficients, que és molt avançada respecte a la participació. Està clar que això sempre ha donat por a determinades forces polítiques, determinades maneres de pensar. En això n'hi ha hagut molta evolució doctrinal respecte al que es va aprovar en el seu dia primer en el debat de la Constitució i després en la llei orgànica estatal de regulació de la iniciativa legislativa popular, en la que els que defensaven aquesta visió tan restrictiva són anomenats com els que defensen una posició elitista, perquè pensen que a soles el Parlament està capacitat per a deliberar sobre la cosa pública, no? Però tot això, com deia, en la doctrina ha evolucionat molt i precisament aquests posicionaments ara mateix són molt criticats i davant d'aquesta desafecció respecte a la política i aquest desconeixement del treball parlamentari, tots pensen que es tenia d'avançar en quant al contingut d'aquesta normativa i precisament en molts parlaments autonòmics s'ha avançat. Doncs bé, en aquesta postura, en aquesta posició, que evidentment és una evolució que no li arriba a tothom, ja ho hem escoltat, nosaltres estem de manera capdavantera. Precisament el que ha passat, també ha sigut comentat, és que moltes de les lleis proposades per la ciutadania després han sigut modificades fins a ser impossible reconèixer-les per als proposants, no? I moltes, la majoria, ni tan se vol, han tingut tramitació parlamentària. Doncs això també ha generat aquesta desafecció política. Doncs bé, en la necessitat de canviar la percepció social respecte a la necessitat de la ciutadania de ser escoltada per els seus representants, en la necessitat de canviar aquesta realitat, en la necessitat de que hi hagi un diàleg permanent, de que la democràcia representativa passi a ser democràcia participativa sense deixar de fer el nostre treball, nosaltres plantegem una llei que ofereix totes les facilitats per a propiciar aquesta recepció de propostes legislatives elaborades per la gent. I tot això, com deia, sense renunciar a la nostra tasca, evidentment, perquè una de les nostres màximes responsabilitats com a poder legislatiu és fer lleis, no? També el control al govern, per suposat. I la manera d'enriquir aquesta tasca que hem de fer és comptar amb la gent i les seues propostes. I per això aquesta llei el que està fent és obrir les portes al poble valencià perquè formen part del debat de la funció legislativa, proposant i defensant. Perquè al final, evidentment, la decisió la tenim nosaltres, que som els representants de la sobirania, triats precisament pel mateix poble valencià. Volem escoltar les propostes que complementen a les nostres. Volem que la ciutadania entri ací per a fer escoltar la seva veu, que així mateix assumisca l'enorme responsabilitat que això implica. Enriquir l'acció parlamentària, enriquirem la nostra democràcia. Però com deia, la democràcia representativa no està renyida en la democràcia participativa, no està renyida en la participació de la ciutadania. Al contrari, s'enriquís. Per això era imprescindible aquesta reforma, que ja es va presentar la passada legislatura com a esmena de totalitat i va ser rebutjada per la majoria parlamentària del Partit Popular. Bé, quines modificacions es fan precisament en aquesta línia? Reduir el nombre de signatures. Això ja és un llarg debat. El nombre de signatures que n'hi ha a nivell estatal està considerat desorbitat per tota la doctrina. El nombre de signatures inicialment establert en moltes comunitats autònomes s'ha anat reduint. Inclús en aquesta comunitat autònoma es va reduir la passada legislatura de 50.000 a 25.000. I nosaltres què plantegem? Plantegem el mateix percentatge que s'ha establert a nivell europeu i a més estem plantejant el mateix número que tenen comunitats com Galícia, el País Basc, Múrcia, Illes Balears, Astúries, Cantàbria, tantes comunitats autònomes que també han establert en 10.000 el número de signatures. Més coses. Majors de 16 anys.
No estem dient que voten, estem dient que signen una iniciativa, que signen una iniciativa parlamentària. En el seu dia, en el debat en comissió, la portaveu del Grup Popular va dir «Es que signaran sense saber de què està tractant». I jo li dic, a veure, vostè quan vota sí, sempre s'ha llegit totes les lleis? Sempre? Perquè jo estic convençuda que molts diputats i diputades voten sense conèixer el contingut. I també li dic, ni la joventut és sinònim d'ignorància ni la maduresa de saviesa. Però és curiós que qui vota i aprova reduir l'edat de responsabilitat penal dels menors, per una altra part, es neguen a dotar-los de drets ni tan sols de signar una proposta. Ni tan sols de signar la proposta. Com diu el Consell de la Joventut d'Espanya, als 16 anys pot treballar, emancipar-se, casar-se, ser responsable penalment, tindre relacions sexuals, però no pot decidir sobre les polítiques que li afecten. Doncs bé, nosaltres no estem d'acord. Pensem que n'hi ha que motivar i incentivar la participació de la joventut. Respecte als estrangers empadronats, estem incorporant el mateix que normativa com la del País Basc, que per cert, votada a favor per tots els partits de la mateixa norma, també la de Catalunya. Bé, doncs aquesta és la que volem aprovar, està en una de les esmenes transaccionals. Les matèries excloses, una altra qüestió també que va tindre molt de debat en el seu dia en la tramitació parlamentària estatal. Doncs bé, el que considera la doctrina també és que n'hi ha massa matèries excloses, massa, per a fer propostes. En el cas de la matèria tributària que s'ha anomenat, jo me pregunto, anem a veure, per què les persones que estan afectades directament per qüestions tributàries no poden fer propostes per a modificar aquesta normativa? Per què els autònoms no poden fer propostes per a modificar la normativa que els afecta i que és tan injusta? Per exemple, quan a més la decisió final la tindran els representants de la sobirania? Doncs bé, nosaltres hem eliminat tantes i tantes matèries excloses que no tenen cap sentit, com diu tota la doctrina. Participació de la comissió promotora en tot el procés legislatiu. Podran parlar des del mateix lloc on estic parlant jo. Igualment en la comissió durant tota la tramitació. Això és avançar en democràcia participativa. Podran explicar el perquè de les seues propostes, contestar als dubtes, negociar les modificacions, estar d'acord o discrepar. I en el cas de discrepar molt, retirar inclús la llei, perquè això també ha passat, tenim experiències. També s'arreplega el finançament en la recollida de signatures, l'assessorament, tantes i tantes millores de les que ara es parla en la Universitat de València, de les que totes les compareixences varen manifestar, que estaven molt bé, perquè significa un substancial avanç respecte a el que teníem anteriorment. Amb aquesta llei estem donant la veu al poble, de manera real, de manera digna. Ese poble que avui és protagonista, que reivindica, un poble despert, conscient, exigent, que sap que ara té veu. Elevem la qualitat de la nostra democràcia, democràcia governada a democràcia governant. Qui pot estar en contra? Gràcies, senyora Navarro.